Vivim en un país en què, lamentablement, hi ha moltes famílies que no poden donar-li tot el que necessiten als seus fills. Hi ha molts infants, especialment en el Raval, que necessiten potser de l'ajuda de tothom per poder tenir les mateixes oportunitats que tenim tots. La Fundació Gavina porta més de 40 anys treballant per aquest objectiu, a través d'accions, a través d'ajudes econòmiques i acompanyant els infants no només en formació, en educació, en valors. L'àvia del Leo va començar col·laborant amb nosaltres des dels inicis de la Fundació. Va ser, un cop ella ja no va poder col·laborar més, que van descobrir que participava i venia a ajudar al Raval als infants i a les seves famílies. Des de llavors, Gramona sempre ens està donant suport, des d'una manera humil, des de l'ombra, però sentint sempre el seu escalf. La realitat en la que ens trobem a dia d'avui és una realitat dura i difícil per moltes famílies, que les tenim a prop, que les tenim al costat de casa i que creiem que no la podem obviar. Aquests valors són els que compartim entre Gramona i la Fundació Joan Salvador Gavina. Aquest Nadal ajuda els infants de la Fundació Gavina a construir el seu futur.